Vull que sàpigues el greu que em sap veure't en aquesta situació. T'asseguro que procuraré ajudar-te en tot allò que pugui. Francament, tinc esperances que arribem a col·laborar ben aviat. Tu i jo. Crec que ens vam arribar a conèixer força bé, tu i jo, durant aquells anys. No vas comprendre mai que el contacte físic era part del tractament. Lisbeth Salander té un concepte totalment distorsionat del món.